El Programa Operatiu del Fons Social Europeu de Catalunya és un document de planificació estratègica que recull els eixos i les prioritats d'inversió establerts per la Comissió Europea en coherència amb l'Estratègia Europa 2020, l'Estratègia Catalunya 2020 i l'Estratègia Catalana per l'Ocupació. Així, el document agrupa en 3 eixos les actuacions que poden rebre finançament. Eix 1. Promoció de la sostenibilitat i la qualitat de l'ocupació mitjançant el foment de l'accés al mercat laboral, especialment de les persones més desfavorides. L'impuls del treball per compte propi i emprenedoria. L'afavoriment de la igualtat entre homes i dones, sobretot en l'àmbit laboral. La modernització de les institucions del mercat de treball i la cooperació entre les diferents administracions i els agents socials. Eix 2. Foment de la inclusió social, la lluita contra la pobresa i contra la discriminació a través de la promoció i el suport a la inclusió activa i la igualtat d'oportunitats en l'accés a l'ocupació. La millora de l'accés a uns serveis assequibles, sostenibles i de qualitat. El foment de l'ocupació de persones en risc d'exclusió social en l'àmbit de l'economia social. Eix 3. Inversió en educació, formació i adquisició de capacitats a través del foment i millora de l'accés a la formació i a l'aprenentatge permanent de les persones adultes. Per ser una entitat proveïdora dels serveis i actuacions previstes, participa en les convocatòries públiques que realitzi l'administració implicada que es difondran a través del web del SOC. Si vols rebre els serveis o actuacions previstes, informa-te'n a través de les oficines de treball o a través del web del SOC. El Fons Social Europeu inverteix en el teu futur. La millor política social és el treball. Un treball de qualitat per tothom.